Els dos Jordis són com molts dels que som aquí. Han dedicat anys, el seu temps, a un voluntariat pel país del tot desinteressat i sense altre retorn que veure com molts projectes comuns sortien endavant. Els Jordis són nostres. Els volem lliures i els volem a casa. Presos polítics, llibertat! Presos polítics, llibertat! Empresonar els presidents d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional Catalana per manifestar-se pacíficament és un gran error que posa en risc els valors democràtics que creiem que eren la base de la Constitució de 1978. Quan la democràcia és vulnerada en un país, tot el món ho pateix. Quan algú tolera que vulnerin els drets dels catalans, hi perden tots els ciutadans europeus.